és la renglera d'habitatges més famosa del Clot. Són popularment conegudes com les Cases Baixes. Una exposició commemora el 175è aniversari de la seva construcció fent-ne un repàs històric a través de fotografies, plànols i documents. La mostra es pot visitar fins al 10 de desembre al Centre Cultural La Farinera.